Felicitats per la victòria, continuem segons encara, eh? Sí, aquesta manera de dir-ho, no? Sembla que algun dia hem de caure. No, content, perquè avui era un partit difícil. Suposo que tots tenim una mica el cap en la Copa del Rei, ja que la tenim aquí a les portes de la setmana que ve. I jo crec que no hem tingut un molt bon dia, però hem tingut ofici. Jo crec que no hem perdut les formes en cap moment, ens ha costat molt, el Coll ha estat ordenat quasi tot el partit i ens ha costat trobar doncs, la nostra línia de joc, trobar els espais com per arribar en perill i bé, jo crec que a poc hem anat guanyant terreny i hem anat fent diferència al marcador, no? Ha estat un partit una mica espès fins que hem trencat el partit al final de la primera part, no? Sí, ens ha costat, realment. Jo crec que al principi hem sortit bé, però com que no hem fet les ocasions que hem tingut, doncs tot s'ha ajustat, és que vas trobant millor pista i tot s'iguala. Jo crec que, bueno, és el que deia, la clau ha estat no perdre les formes, ser constants, oblidar-nos una mica el resultat, no angoixar-nos, i bé, hem tingut l'encert de cada 2-0 a la primera part, i la segona doncs, hem anat controlant, i tot i que ells han tingut ocasions, jo crec que al final hem fet diferència justa. No? I ara canviem el xip i aquesta setmana que ve ja tenim la Copa. Com ho plantegem aquesta setmana? Bueno, mirar d'estudiar molt el Reus, donar molta informació als jugadors, i sobretot mentalment que estiguin nets, frescos, per encarar una competició que, independentment del nivell que de joc o físic que pots arribar, hi ha un component molt mental i això és el que hem de procurar, que els jugadors estiguin molt ficats, molt tranquils, perquè jo segueixo pensant que per nosaltres és un premi competir la Copa del Rei, no ens hem de pressionar per res pel fet de ser campions, i bé, l'encararem amb la màxima il·lusió doncs d'anar a competir el primer partit, que sabem que contra l'anfitrió doncs màxima dificultat, no? Pues bueno, Ferran, molta sort i es veiem allà a la Copa. Perfecte, gràcies.